Jo recolzo el Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran. Que estem molt emocionats que avui en tinguem aquí, perquè vull dir, per nosaltres és un honor. Nosaltres mirem, procurar de ser en Etiòpia, no? Perquè ja veiem la realitat d'allí, no? Que aquí ens queixem, pensem que aquí no tenim res, ja si no tenen res de res. A mi, per desgràcia, se m'ha mort algun xiquet a les mans. I tot això ho conec, però no sembla que ho he de dir a la gent de 5 anys, a la gent de 90 anys, i llavors s'atrevim a fer fins a tu a través del nostre amic, no? Que siguis aquí, que sembla que la iniciativa nostra sembla bé, no? Jo comparteixo la vostra emoció, vull dir, hi ha moltes iniciatives, ja ho sabeu, i hi ha moltes demandes per fer accions, perquè les coses estan com estan, però quan de sobte presenten una proposta com la vostra, amb una continuïtat, amb una dedicació amb un això, posant l'atenció en un lloc que per sort segurament podem aprendre moltes coses, perquè hi ha els recursos naturals i tot el que és el... Perquè no tenen res, no tenen ni aigua, no tenen ni aigua per beure, vull dir que és essencial. I a través del Nacho Carrés, que és una persona que li tinc un gran apreci i respecte, em va fer 5 cèntims, em va fer arribar tot aquest esforç que esteu fent. Que tots dos som molt solidaris. Per mi és un honor ser aquí amb ell i amb vosaltres. I una alegria de poder compartir. La gent ens correspon i que vingui molta gent i puguem fer uns cèntims per aquesta idea. Moltes gràcies a vosaltres. Hola, amic Nacho Tarrés. Jo recolzo el Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran. There for
Vale. Bueno, que uns dies vaig conèixer el Nacho Balaguer, allí amb el meu amic Josep Pàmies, i em va enamorar, que estava estar parlant ell allí unes paraules, no vam estar parlant amb ell i vaig dir el que fem, em va invitar un dia a casa seva, vaig anar a casa seva, i bueno, allò més que una casa és un palau, perquè per allí jo parlava i ell s'emocionava i m'emocionàvem tots dos, no, Nacho? Això va ser molt iniciativa, Bueno, quan trobes gent pel camí que fa les coses, doncs no pots dir que no, no hi ha un no. Quan et trobes algú com ara l'Àngel i tota la gent de la Fundació doncs, que estan fent tota aquesta feina tan brutal, no? Un projecte que jo soc molt de pensar que des de les petites coses podem transformar el món, no? A vegades no podem arribar allà on voldríem, no? Però des de petites coses podem fer grans transformacions. I el projecte de l'Àngel Olaran doncs, realment ja no és ni una petita cosa, és un huracà d'energia positiva per tanta i tanta gent. Llavors, davant d'això, un queda desbordat i com no poder col·laborar fent, doncs avui aportant el que estem avui a l'amic Gerard i a l'amic Jordi, i estem molt agraïts que per sort hi ha amics doncs, dintre també del nostre món que entenen això, no? I avui hem intentat doncs, col·laborar doncs, tota una colla de músics doncs, per tirar endavant també, posar el nostre granet de sorra, el nostre llavor, doncs, aquest gran projecte que s'està fent